Andramaliats, amb Marc Caselles, Ferran Serra i Xènia Danés. Què tal, Andramaliats? Benvinguts una setmana més al programa que hi ha on hi ha drama i estem ficats. Què tal, Ferran? Però no et veig. Ai, és que... Tinc un micro davant. És que saps que, bueno, tens un micro davant i avui estic com molt cap allà. No sé per què... M'has de fer com el de l'APM. Pa allà, no pa allà, pa allà. Clar, hi hauria d'estar pa allà, no pa acá. Així tens el fons més maco, més estàndard. Més monòton, no? Radiofònic. No es veu la teva càmera. Si no es veu la teva càmera, no sé si t'has fixat mai. Estàs en bona posició avui. Doncs bé, nerviós i atabalat, però bueno. Com bé. sempre, no? Sí. Tot el sant dia estàs... No vols que... nervioso. Quan em demanes veure com estic, sempre vols que digui coses negatives. Vull que digues mentides, que diguis que estàs molt bé, estàs genial. Vale, ja m'apunto aquí l'escaleta. Digui mentida. I tu? Jo molt bé, també. Genial. Ué. Vinc aquí ara del concurs fotogràfic d'aquí als Masies, del rally fotogràfic que han fet aquí a Sant Jordi. Hem anat a fer fotos. Veus? I ara cap aquí a gravar i a fer un programa d'Andramaliats. I demà a treballar? Demà a treballar, no falla. I ahir no. Depèn de quan ho escoltis. Jo també vaig a treballar demà. I no és mentida, és veritat. Tens feina ara. Algo ja, sí. Ets un nisi, un sino. Un sino i un casino. Bueno, sí, algo així. No saps què ets. Soc l'hipotenusa i he tomat pel sac. No és la tangent, del sino i el cosinos. Mare de Déu, com està el tema. Jo de mateix vaig fer les del social, no fèiem tantes tangents ni tantes coses així. Jo he d'agrair les del social. Mira, veus? No t'he explicat mai, crec. Sí que ho vas explicar. Sí, lo de la Cele, no? Sí. Ho vas explicar-ho. Vale, va, anem a l'idea, que si no ens enrotllem com persianes entre tu i jo aquí. Persianes pesats aquí, Sí, exacte. I la gent deu pensar, aquests tenen més rotllo que una padrina d'aquestes xafarderes. Va, de què parlarem avui? Doncs avui parlarem una miqueta del KFC, també parlarem de problemes que ens poden passar en directe, com els que solo tenir jo de normal, i també parlarem d'una aventura a Santa Fe. Santa Fe del Montseny. Bueno, no m'has ficat del Montseny aquí a mi. Home, quantes Santes Fes coneixes? No ho sé, jo què sé. On vas a tu a resar la Santa Fe teva que tens? Jo? És que no tinc fe ja gairebé. L'has perduda tota. Sí, l'he perduda. Doncs tot això i molt més a l'Andramaliats d'avui. Deixa portar per la melodia, sense drama no hi ha alegria. Andramaliats, tots en sintonia. Aquesta és la nostra sinfonia. A veure quin és el dia, Marc, que ensenyes els teus bailoteos. No. Clar, Són els passes prohibits. Només els veig jo, saps? Són els passes prohibits, home. Tu creus que això no pot sortir per la pantalla? Sí que pot sortir. No pot sortir per la pantalla. Després estic jo aquí com una monja. Quan veus en Ferran portant-se bé a la càmera, veus així com si em mira de rovell, és que jo estic fent coses. Clar. Estic fent bailoteos secretos. Doncs mira, anem a parlar de propaganda. Vinga. Anem a parlar del KFC, i és que s'han currat, a l'agència que els hi porti el màrqueting, s'han currat un anunci d'aquests que són per recordar. Sí. En general, tots els anuncis dius, hi ha anuncis que dius, quina merda d'anunci, te'l foten a la tele i vinga. És moment també per fotre una... Vinga, aprofito. Mira, una mica de... Apa. Tensió, vinga, fotré un zasca. Ai! Saps què em fa molta ràbia? Digues. Hi ha una cadena de televisió... Que no direm? Sí que direm. Vale. Que és 3CAT. Sí. Que han tret la plataforma aquesta dels pebrots, el Netflix català aquest. I què diuen? A mi em fa molta ràbia, perquè ja fa un temps que ha sortit la plataforma aquesta 3CAT. Sí. Volen canviar el nom a la tele, la ràdio ja no és Catalunya Ràdio, és Cat Ràdio ja. En teoria la tele havia de ser 3CAT. Sí. O no sé què havien de canviar. Sí, bueno, no sé. No me'n recordo. Volen canviar, ja no volien dir-se TV3, no? I què va passar? Doncs vas veient la tele i no sé si
te n'has adonat que van patrocinant, no sé, digue'm algun programa de TV3. No? Ah, no, sí. Sí. Digue'm alguna cosa. Jo què sé. Està passant. Sí. Vale? O una sèrie, o com si fos ahir, ja no es fa aquesta, no? L'altra, com es diu? Sí que es fa, Jo com Mai si Mai. fos Doncs ahir. jo Mai Mai. Ja disponible a 3CAT, a la plataforma 3CAT. Dilluns, nou capítol. Ja disponible a la plataforma 3CAT. I dius, ho acabes de dir fa 10 segons! Ets un pesat aquí repetint el 3CAT. No cal! Noi, No cal, pesats! És que són més pesats que uns tiktokers. Bueno, És que són molt pesats. la comparativa És que, aquesta... tio, sí, perquè TikTok també van sortint. Seguidment, sí que si has de subscriure-nos... Són iguals de pesats. Això abans era el YouTube, no? Sí, Dale però- like i subscríbete. Clar, La el cançoneta aquesta. Sígueme i no sé què. Dius, per què? Sí, per què ho has de dir? Ja ho sabem. Si ho vols mirar, ho miraràs. Si no, no. Ja. Un cop que ho diguis, però és que ho diuen... No és que sigui un anunci després, no? L'està passant disponible al 3CAT i llavors fa un altre cop l'anunci Jo Mai Mai disponible al 3CAT. Dius, vale, no, és que és el mateix anunci del Jo Mai Mai o del que sigui, en 10 segons de diferència, una falqueta entremig de dilluns nou capítol, això I està toma, passant l'altre. disponible ja a la plataforma 3CAT. Treu de polleguera. Sí. En certa part dius, vale, és perquè li volen treure profit a la plataforma, però per altra dius, si tu avances un capítol, llavors et baixa també, si tu ja el veus prèviament, perquè no pots esperar que l'emetin per antena, després et rebaixen les com es diuen? Les quotes o... Això, bueno, no, el de visualització. Sí. No, però al final se suma tot. Com es diuen? M'estic Les ratllant. visualitzacions, No. l'audiència. Això, l'audiència. Sí. No, però ja està bé, ja has fet la teva sèrie, el presentes per on vulguis i que la veguin i tal, però no cal que vagis fotent propaganda contínua, repetida, perquè és un disratllat, no, Sí. no cal. Sí. En fi. El que anàvem. Ara que has fotut aquí el Zasca, Fotut el Zasca, a lo el que, Zascat, al que anàvem, va. KFC té una agència de propaganda de màrqueting. De fet, tinc una amiga que ha fet publicitat i relacions públiques, que podríem algun dia entrevistar també, què n'opina. Hi ha unes quantes campanyes d'aquestes de màrqueting que dius, estan molt ben fetes. Sí. O sigui, són 10 de màrqueting, no? I una campanya superburra és la que ha fet KFC. No sé si l'heu vista, però jo pensava que era un anunci d'aquests, perquè a vegades passa, i a TikToks a mi m'ha arribat a passar, perquè entre les coses que m'agraden a mi com a coses friquis és coses de servidors i racks i coses que surten. Això és el que em surt a mi a TikTok. També em surten acudits de merda, em surten no sé què més, i anuncis. Vale. I els anuncis... Bueno, els anuncis jo crec que surten a tothom. Però no, però són comptes que pengen anuncis. No és l'anunci que et colen. Ah! I jo me'ls miro perquè diu, els millors anuncis de la història. I tu veus l'anunci que han fet a, jo què sé, Argentina, del no sé què, del mate de no sé què. Saps? O d'anuncis anticonceptius d'Argentina que són super heavy, saps? Dius, coses així, o perquè no beguis mentre condueixes, bueno, coses així. Sí, bebes, no conduzcas. Bàsicament. I com va anar això? Doncs vam veure aquest anunci i vaig dir, això deu ser antic, perquè són aquests canals que el van recopilant, no? I no. O sigui, són anuncis superburros que el que fan és aprofitar la dita popular de 5 por el te la i llavors què? No tens el pip. Clar, i han fet el recopilatori de tots els anuncis d'aquesta gent. Hi ha un tio que es dedica a fer anuncis, parla de màrqueting, vale, que és, no me'n recordo com es diu ara, ja si te'l trobo, però és un senyor que penja coses de màrqueting, l'Ivan Jiménez, de Nexoi, o Nexoi, que aquest el que fa és fer mireu aquest anunci que han penjat no sé qui, o analitza una mica les publicitats creatives i tota la pesca que tenen aquesta gent. I va fer un recopilatori, per tant, veureu el nivell de l'anunci del KFC. Por petición popular masiva, aquí tenéis todos los vídeos que he podido encontrar de la campaña de KFC. Decidme vosotros qué os parecen en los comentarios. Quería un megabox de 5 productos por 4 euros. No son 4, son 5. Pues por el ¡Megabox de KFC! Pues porque ya no acabas. 1, 2, 3, 4. Son 4 productos, ¿no? No son 4, son 5. Pues por el ¡Megabox de KFC! ¡Fight Que productos! has d'aprofitar i després no poden dir el 5. Hola, ¿me pones un megabox? Claro, son 5 euros. ¿Cuántos euros? 5. Pues por el... ¡Megabox de KFC! ¡Fight productos por 5 És euros! que està super ben trobat.
És que... Encara un altre? Sí. Estan aquí, em sembla, fora. Ah, no s'estan mirant sense dir res. Ah, que incòmode, no? Sí. ¿Qué hora es? Las 2 menos 5. Pues por el... Megabox de KFC. ¿En serio? 2 por euros. Pollo. O paráis ya con las bromas del 5 o le subimos el precio. Vosotros veréis. Megabox. Lo que pone ahí. Lo que pone ahí. Pues aquest és el nivell. No sé, quina campanya... Has vist alguna campanya a nivell així? Perquè aquesta és que és tontíssima. O sigui, venen ganes d'anar allà i dir, vull... Saps? Trollejar el d'allà. Sí, no. Perquè digui 5. Clar, a veure, la cosa és que és una campanya que o sigui, és ridícula, però alhora està com molt ben feta, no? Perquè té com enganxa i la gent, pues, s'hi fixa, no? A veure què diu. Que ho acaba, no ho acaba. Dir el 5, I ja te la colen, vull dir. I és això que has dit abans, que és aquesta dita del 5, doncs que al ser una cosa així doncs, crida més l'atenció al cap i a la fi, vull dir. Clar, són aquestes publicitats que surten una mica de la norma, no? Sí, exacte. Que te n'en recordes durant molt de temps, aniràs aquí a la botiga aquesta i pensaràs en això. Sí, totalment. 5 anys i encara estaràs amb la conya aquesta perquè és una broma de nen petit, però ens encanten les merdes de nen petit. I a lo millor no m'estranyaria que algun dependent o treballador del KFC li hagin fotut el pal. A veure és que volem saber-ho. A veure si cola, no? Allà, no són 4 productes i l'altre no, són 5. Pues toma ja. Clar, és que... Mira, és que n'estic seguríssim que ho han fet. Segur. O és algo amb no sé quan, amb 60, i els hi dones 55. I diuen, perdona, te falten... ¿Cuántos? 5. Toma! Doncs sí, però... Mira, és el màrqueting d'avui en dia. Si no t'enganxe, no se'n va enlloc. No és enlloc, sí. Però bueno. Això, no sé si has vist mai alguna publicitat així, perquè segur, no em ve cap al cap, però n'hi ha hagut així d'importants, A mi, exacte. La que més em crida a mi l'atenció és que a sobre té una mica d'història, és la Don't Stop Me Now. Quin era? Sí. És una campanya de Visa. De o sigui, en Marc no coneixia Queen fins que va arribar el 2000, no sé com va ser, 12, 13... Quan diuen Marc és ell, No, clar, quin Marc serà? Bueno, clar, però la gent que no veu el vídeo dius en Marc com si fos un altre. En Marc és ell. Ja ho sabeu, ens hem presentat al principi. Doncs en Marc va conèixer Don't Stop Me Now i va conèixer Queen amb una campanya de quan la Visa va presentar el Contactless, que anava un tio que havia nascut el seu fill, anava, cada cop resovenia més, era un iaio que anava amb bastó, i anava allà i doncs no em paris, pum, em compro unes bambes per córrer més per allà, pum, anava a comprar uns globus, anava a comprar unes flors, queia per aquí, un patinet, un no sé què, pum, i arribava a l'hospital a veure la filla, que havia tingut el criu, i entrava allà, que era super, saps, amb bambes, amb samarreta que s'havia comprat de sobre la marxa. Supermodern. Clar, era superràpid perquè no has de ficar el pin, pa, i arribaves allà i era cada cop més jove aquest senyor. I clar, és com la campanya amb Queen de Don't Stop Me Now i tot, i va ser quan vaig conèixer Queen. Mira, i d'aquí, doncs ara soc el superfan de Queen gràcies a un anunci, imagina't com va arribar el tema. Imagina't si et va influenciar aquest anunci, que et vas fer fan i tot de la banda sonora, diguem, de l'anunci, que és el grup, però... Sí. Vaya, pues. Com em mola el volei playa. Sí. Doncs anem a parlar de problemes. Sí, saps què és el que no mola tant? Que el tens. Tens un problema. Aquests problemes són els que no molen tant com els anuncis aquests de merda. Però això és que el tens, perquè parles problemes del directe i ara estàs mig en directe. Sí, però no és d'aquest directe, per sort. Tot i que ja n'hi han hagut, ja n'he tingut aquí de problemes en directe. Els meus galls, els meus estossecs, que quedar-me sense... Les hòsties que et fot. Avui no te n'has fotut, No, de moment no, però no cridis al mal temps perquè les cames les tinc creuades. És dir, quan les hagi de descreuar perquè se m'estigui dormint la cama, potser fot una hòstia. Opa! Què anava a dir? Jo crec que la gent es pot fer un xupito cada cop que et fots una hòstia, Bueno, tampoc quedarien gaire col·locats, Una mica sí, Un per programa, Bueno, si s'escolten els programes així bueno, clar, si els fan si els fan en bateria, no, però... Doncs va, què passa? Mira, la gent potser no ho sabrà, però els que són de per aquí al pueblo, o em coneixen,
ho saben. I és que jo estic molt ficat a dintre el teatre. No! Sí. Tu? Sí, que no ho sembla? No ho diria mai. No. Vas al teatre... Mira. Té què és Una armilla. Una armilla del teatre. Clar, és el de trabajador. És l'uniforme oficial. El empleado del mes. Perquè ets l'únic, no? No. Doncs bé, jo passo moltes hores allà al teatre i faig de tot, des d'actuar fins a la part tècnica. Llavors, els problemes que he tingut últimament són de la part tècnica, perquè aquest any no estic actuant, d'acord? Vaig plegar, estic de retir Ha penjat el xaleco. Estic de retir espiritual d'actuació, perquè l'any passat em vaig fer 2 de seguides i ja vaig quedar doncs, satisfet, no? I ara necessitava com respirar, perquè si no ja m'hagués fotut a saber quina. Llavors, ara mateix per Sant Jordi hi ha una obra de teatre de la qual jo sóc el dissenyador de la il·luminació i per tant el tècnic de llums en aquest cas, no? Que no sempre té per què anar relacionat, una cosa amb l'altra, però en aquest cas sí. Llavors, què passa? El primer dia de l'estrena d'aquesta obra, que va ser el 23 d'abril, que per tant jo no vaig poder anar a fer un bon Sant Jordi perquè des del matí que ja estava fent coses, tot anava bé des del matí fins abans de començar, que vaig fer 2 passes tècnics de comprovació i tot anava, sobre rodes, allò que dius, més bé no pot anar. Fins que comença a entrar la gent, s'asseu, jo tenia els llums ficats perquè no sé què, no sé quantos, i arriba un punt que m'ha molat això. Ai, que em menjo el micro. ¡Palabra! Posen redobles? És que, saps que no sé com va començar el problema? Aquí està el problema. És que el problema és que no sé... No m'entero. El problema està que no me'n recordo com va començar el problema, però ho resumiré. Què va passar? Va passar que jo me'n vaig adonar, no sé com, ni quan, ni per què, però me'n vaig adonar que hi havia alguna cosa que fallava, que no anava bé. Tenia com una sensació de dir, hi ha alguna cosa que no funciona, alguna no està anant bé, veig poca llum, veia com poqueta llum, dic, no pot ser que hi hagi tan poca llum, tinc la configuració guardada que n'hi ha d'haver un 50%, i jo allò veia com un 20 o un 10%, que no hi havia gairebé llum, i dic, no, alguna no va bé. Me'n vaig a mirar els aparatos, perquè m'entengui la gent, els dimmers, seria al revés, ara ha semblat que digués, perquè m'entengui la gent, els dimmers, en comptes dels aparatos, però és al revés. Perquè t'entengui la gent que en sap. Exacte, sí, exacte. I per la gent que no en sap, els llums. No, els aparatos dels llums, que no són els llums ni els focus, són els aparatos de quan els hi arriba la corrent i es gradua. Vaig anar cap allà, i hi havia un bloc, hi ha 4 blocs, d'aquests, hi havia un bloc sense llumetes. Sí que tenia llumetes, però... Vermelles? No, eren verdes perquè no té cap altre més color, és una pantalleta amb números, com si fos un rellotge com aquell que tenim allà, petitó, de color verd. Però és que havia de tenir una cosa que són els canals de l'1 al 12, per tant, allà aquelles llumetes hauria de dir D001, vale? Això és el que hauria de dir la pantalleta de normal, del que em fallava, els altres tenen altres números. Vaig anar allà i el que feia la pantalleta, és que jo crec que estava de rave. Anava també, toma, i em deia 001, ara no sé què, F, i em deia coses rares així, pim, i dic, això està aquí de rave, que te flipes. Fins que hi va haver un punt que va morir, pam, i va quedar una ratlleta. Vas veure morir? Vas veure morir sobre la marxa. El vaig mig veure morir perquè al cap d'una estona la rave va parar i es va quedar amb un 1, que podria ser una ratlla. Ja no sé si era un 1 o era una ratlla. Aleshores, què vaig decidir? No havíem començat encara i vaig decidir dir-li a la directora... Un reboot. No vas fer el reboot de rigor? No, espera. Vaig agafar la directora i li dic, Marta, tenim un problema i és que tinc un fallo tècnic a llums que ho he de solucionar si volem que la funció vagi bé. I diu, vale, cap problema. Funcioni. Diu, quan tardes? Dic, no ho sé. Dic, però 2 minuts, que és el que queda per començar? No.
I dic, si vols baixa amb el públic i els hi expliques, si vols els hi informes que estem treballant amb un petit problema tècnic que ens ha sortit així d'última hora. Vale, sí, cap problema, fes i jo vaig a informar. Vale. Amb les tantes, jo baixo a l'escenari també i encenc els llums d'assaig, d'acord? Perquè vaig treure tota la corrent dels aparells per fer-li un reset general a tope. I per no deixar el públic sense llum vaig encendre els d'assaig, que són directament 2 llums que van a corrent directe. Molt bé, arreglo l'aparato, sembla que tot funciona, va bé, jo faig 4 comprovacions de taula, o sigui, vaig deixar el públic una miqueta tontito, així amb 4 flaixos, i funciona. I dic, vale, poso la primera memòria, diguem, configuració, perfecte. Comencem. Enxufo l'àudio de... Ja no sé, teatre de sí, Sant Hipòlit. el grup de teatre de Sant Hipòlit de Voltregà us dona la benvinguda. Bueno, tot aquest àudio l'enxufo i clar, al principi hi ha molta llum a l'escenari, vale? Llavors entra l'actor, fa no sé què, comença... I jo començo a canviar. Hi ha algun em quadra. No em quadra, dic, no pot ser, ja la tornem a tenir liada, vaig cap a dintre els aparatos, miro, tot estava bé, no estava de ràbia, estava bé, tenia el D001, tots els altres tenien els seus números corresponents, anava bé, i per sort tenia un tècnic de punx que estaven fent la gravació aquell dia i estava allà i dic, m'has d'ajudar, i per què m'està passant això? I jo ja no sé com solucionar-ho. Bueno, no sé quantos, i em diu, has pensat a tancar els llums d'assaig? ¡Amigo! Le damos un aplauso y le dejamos que se vaya. Molt bé, Ferran! I jo me'l miro i del pal, de fet ara estic veient un altre problema tècnic del directe d'aquí a la ràdio, Què? Que és una cosa teva. Allò no hauria d'anar per allà. Jo sé vale. No passa res. Vale, bueno, ja. Total, em va dir això i em quedo així. Es de ser inútiles, Em quedo així i dic, merda. Total, que va haver de fer el Menda, que el Menda soc jo, doncs va haver de baixar amb silenci, gairebé em vaig descalçar perquè les sabates em feien soroll, però no ho vaig fer, però vaig dir, és que em trec les sabates. No, portava les... Les de goma. No les porto. Portava les Salomon, que són així de muntanya, que tenen com tac, i o sigui, feia com soroll de... Saps? I vaig dir, me les trec per no fer soroll, no sé què. Bueno, total, vaig pujar a l'escenari, m'espero allà, i quan vaig ser el moment de dir ara és un bon moment per tancar els llums, vaig... Pam! Què va passar llavors? Que no hi havia gaire llum. Tornava a tenir un 10-20% de llum. I dic, merda, no pot ser. Torno a anar cap a dalt, corrent, i què em trobo? La rave? No! Oh. Que estava mort. O què? L'aparato, el bloc de l'aparato, crec que es va col·locar massa la rave prèvia que va fer. Un atac... Va tenir un atac epilèptic, aquella pantalleta, i va morir. Només feia una llumeta, però no era la que tocava. I llavors va ser com putada, perquè ni manualment jo podia solucionar. Quina va ser la solució? Treure el corrent i tornar? No, perquè després li deixo la gent sense llum i encara hi havia un mínim de llum que dius, bueno, se sustenta per alguna banda o altra. Què vaig fer? Vaig agafar la directora, li vaig donar l'iPad i li dic, ves seguint el guió i quan vegis una cosa escrita per mi de color vermell, quan quedi res, jo què sé, un paràgraf o així, m'avises, perquè és que hi ha un canvi de llum i vindré a fer. Mentrestant, què vaig fer? Vaig mirar quins llums no anaven i els vaig canviar de canal. Amb el segon bloc, diguem, que el segon bloc ja en tenia alguns d'ocupats, però altres que no. I els vaig fotre allà, els que vaig poder, i després vaig com anar-ho salvant. Però en aquell moment faig una confessió, si escolta algú que va venir el dimecres, mira, potser ho va veure que els llums no anaven bé, però és que ho entendran. Si mireu el vídeo ara mateix, jo estava fent canvis de llum així. Literalment, la mà m'anava així, o sigui, no podia, estava així fent les coses de davant, és que no m'aguanto, no sé què està passant, no en tenia res. I clar, doncs mira, i saps què ha acabat passant? Que ha hagut de canviar tot el trasto? Ho he canviat, sí, s'ha de canviar tot el trasto, vaig passar-ho tot entre el segon i el tercer bloc, i avui em trobo que falla el segon bloc. Hòstia. He avisat el tècnic de punx, a un que hi entén més, que sap, o sigui, coneix els aparells perquè quan es van muntar hi era, i
i m'ha dit s'ha de canviar el cervell d'aquest segon bloc. Diu, o sigui, es mira els aparells i em diu, vale, el quart bloc no el fas servir. Diu, per tant, canvio el cervell del quart bloc, te'l fico al segon, que et salva avui, i després diu, la solució serà canviar el cervell de tots. Ole! Per tant, tinc uns aparatos que són curts... de rave. Estan de rave, són curts i no tenen cervell perquè se'ls ha de canviar. Per tant, així anem. Home, això en ràdio hem anat a fer hockey algun cop i fer canvis de clac-clac també els hem fet, de hòstia merda, hem començat amb un micro i havíem de ficar un segon, només hi ha un envio, pla, fica la taula ràpid, calla, un moment que calla, endolles l'altre. Clar, un moment que calla, però i sou gent. Bueno, jo no estava... som gent. Bueno, vull dir, no és sé. el mateix, hi ha el que actua, que és el que narra, Sí. i el tècnic. O sigui, no hi ha tanta... Però ho deus tenir a prop, almenys, per canviar. Ah, bueno. Ah, jo tenia una cosa allà i l'altra allà. Sí, això sí. Saps què vull dir? Li coles l'altre micro el nou, saps? Clar. El fiques així, i treus l'altre, bueno, això s'han fet coses. Jo tinc les coses a una distància considerable per una persona sola, de dir, surto, faig la caminadeta, vaig allà, torno a fer la caminadeta. Anaves amb l'Apple Watch? Sí. Quants passos vas fer aquell dia? No ho sé, no ho vaig mirar. Però et juro que mira, de fet va venir una persona que va venir a veure l'obra, no es va ficar on hi ha el públic, sinó que va venir dalt, perquè és una persona del grup, i diu, us hauríeu d'haver vist, tu i el tècnic, un moment, diu, jo us vaig mirar, i diu, i els dos, en un moment donat, estàveu així. Tots dos, una bona estona estàveu així del pal. Mare de Déu. No estem entenent res, no sabem què passa. Un drama, però bueno, mira, es va solucionar i les altres funcions de moment estan anant bé. Ja està, però mira, Les un drama. funcions funcionen. Exactament. S'ha acabat la rave. Han desallotjat la rave. Sí. Ja està, sí. Tot en orden i aquí, fins aquí la gran aventura del teatre i els aparells de fa 25 anys. Bueno, és que clar. Tenen una edat, Són més grans que jo. S'ha de dir que són més grans que jo. Més joves que jo. És el punt mig, Mira, clar. Són el germà mitjà. Exacte. Doncs anem a parlar d'aventures també, parlant de les teves aventures teatrils. Anem a veure uns altres teatrils també. Santa Fe del Montseny. Sí. La rave encara. Encara durava la rave. No, aquestes és la Pau Li, Pau _, Li, que és una noia, entenc que no sé d'on ve, però no es veu massa de poble, vale. Que va al Montseny i va a Santa Fe del Montseny i queda amb unes amigues i van amb dos cotxes i una arriba abans que l'altra i que descobreixen que la muntanya, la cobertura... No és bona. No és bona. Llavors, el WhatsApp que havien de dir-se per quedar, doncs no, anaven al pantà de Santa Fe. Sí. Que van dir, doncs, no sabem si hi han anat o no hi han anat, o sí que havien vist el cotxe però no s'havien trobat, i llavors què fan? Deixar-se notes, i agafen un cotxe superguarro i escriuen en el cotxe superguarro vidre, no el lava meu guarro, sinó hem quedat a... Us estem buscant. Estem anant al parc que hi ha més cap allà a comprovar, perquè aquí no hi ha cap cotxe que sigui el vostre, llavors estem allà a comprovar si el vostre cotxe, assumim, de veritat, que si el vostre cotxe i no esteu per aquí, t'imagines que estan fent unes putes braves al restaurant? Em mato. Assumim que heu començat a anar al pantà, llavors tirarem cap al pantà, suposo. Tirarem cap al pantà. Quietes, us estan buscant. No, perquè estic posant 5 obertura. Vale, resum. RAC en liberta, quietes, us estem buscant. Ho escriu al cotxe. Una cosa, no hi ha més pàrquings aquí, no sé on aparcar. I si no han trobat res... Que aquell s'haurà ratllat com per no trobar-nos, en plan, joder, com que fem, tal, no sé què. L'Andrea haurà fet la de... És un drama, Bueno, doncs anem al pantà, no? En plan, havíem quedat al pantà. Crec que com haurà seguit la lògica aquesta de què hem de fer? Doncs tirem. La Berta, fem una vida. Jo potser la Berta ha proposat de fer unes braves aquí i de... Cada una tira per un cantó diferent. Haig de dir que aquesta idea també ha passat pel nostre cap. Bueno, doncs anem al pantà a veure si les trobem. M'agradaria saber què està passant pel vostre cap. Ai, és una puta pel·lícula misteri! Que anem al poble! No, o sigui, no ens hem aparcat allà. Això és... Us fico en context. Això em sembla que era les amigues de després. O sigui, les primeres no les trobàvem, van dir anem al pantà. Sí. I llavors les segones van arribar i van veure un cotxe guarro pintar que deia no quanto, som al pantà. I llavors aquestes diuen, doncs anem al pantà, no? I van cap al pantà. I diem, tu, arribem també de tard perquè ens hem perdut, bueno, no hi ha cobertura ninguna. Nada. Total, diem, bueno, aquí veiem més cotxes, pugem a veure si les veiem.
Veiem el cotxe i hem dit, les terres no ens han esperat. No sé què. Meri, no, i Paula. Dios! Ens veiem al pantà. I van cap al pantà. Raquel! Esveraven tota la calma que hi havia. He escoltat un crit o vaig... He escoltat Absolutament. però potser estic de Lulu. De Lulu. I ara em sembla que és el vídeo de les altres. No contesta. I truca. Nosaltres és que hem estat buscant-vos una hora, no us hem trobat i acabem de començar. Us hem deixat missatges... Els han contestat, o sigui, m'han deixat escrit a sota. I hem tornat al vostre cotxe i al nostre vacío. I no. Tia! No estava. Veus, aquí sí m'ha hagut de fer això, tio! Que al primer moment on veus el pantà, que hi ha com una caseta? Sí. El pantà. És que acabem de rebre cobertura aquí. Vale, pues cada una a la caseta, Vale, la caseta, va. Veieu com el pont que creu el pantà, no? Pues estem creuant. Anem al pont. Punt 1. Saps què és el pont que creu el pantà? No. El pantà. O sigui, la presa és el pont que creu el pantà. Ah, vale. Per això és una de les pistes que em diu que molt de poble no són. El pont que creu el pantà. Ens farem el pont. El pont. De la guerra. Digues de la guerra. Amiga! Jo també al pantà. Pues ja pots borrar el missatge. Anem a esborrar el missatge. No, mentidera. Si el vostre cotxe... Heavy, De peli de por, xaval. I de cop veiem el missatge. De peli de por. Hauríem de... Estàvem a baix pixant. Sí, jo també he anat al lavabo. Però és que una cosa, estàvem a un minut vostre al nostre cotxe. Ja. I no veiem el vostre cotxe. 12 menys alguna cosa. Això hem arribat a les 12. ¿De dónde coño estan? Per 5 minuts no s'han esperat, Mirem, no estan, hijas de puta, s'hauran anat des de nosaltres. Llavors, I mirem el missatge. És una puta pel·lícula de misteri! Està gravat. Mare meva. És que és una sèrie, això. Mira, És Jo mai versió pantà. jo busco el propietari o la propietària del cotxe missatger. Si és que no van esborrar els missatges, vull saber com es va quedar el propietari o la propietària del cotxe missatger. Però per 5 minuts no es van trobar. O sigui, Ja, els ja. altres van tirar, diu, estàvem a un minut vostre, i dius, espera, Clar. què et penses, que han anat ja directe al pantà? Doncs, pues, bueno, No, és que... no van trobar les mira, altres, i dius, bueno. també s'ha de dir que si van d'excursió amb 2 cotxes, això és que no s'han d'anar d'excursió, perquè normalment... És que eren unes quantes, Bueno, però vas esperant, no? Vas controlant si segueix l'altre cotxe, Bueno, a no? vegades no pots complir això, Bueno. Complicat, Sí, ja, Les però... rotondes i colen. Hauria d'haver-hi alguna... Com dir-ho? Una Saps corda. no, un acord, una llei no escrita, saps com els pixadors de Sí, les però parets, és de que com ho deixar saps? un entremig. Nivell això, de, jo què sé, si al darrere surt amb una bandereta no sé què, Sí, clar, i és ara... que va amb el de davant, Sí. saps? Deixa'ls anar junts. Ja O posarem alguna banderetes. No sé, però alguna cosa hi ha de ser, no? Sí. No sé com ho Suposo que sí. Així que, Ferran... Mira, m'estan trucant i és del teatre. Ai, el teatre. Vols que el posi en directe? Ah, sí. Es posarà nerviosa. Sí. Hola. Estàs en directe? Sí. A la ràdio. Vols dir alguna cosa? Espera't, Altaveu. Què? Sí que et pot deixar les claus. Ho sents? T'estan contestant. Sí, ara... Mira, què ens queda, Marc? Hi ha poca cosa. Res, 5 minutets, 6 minutets i ja vinc. Va. Adeu. Que et deixi un missatge al cotxe. El cotxe que no tens. Està posant nerviosat. No. En directe no. Vale. Pues això del pantano, que no... El pantano. Lo pantano. És vida. Però a més, a mi m'ha fet gràcia també la part que s'han posat a cridar com loques. Però
però buscant-se, no sé, que cridava el nom. Sí, Ari, no sé què. Que dius, que anau 5 minuts de diferència, saps? Perdona, però és que clar. I en un moment d'histèria és que segur que han anat a fer unes braves, l'altre han anat al lavabo, l'altre han tirat, i dius... O sigui, tens una amiga de cada tipus, però el sentit comú és espereu que venen d'aquí 5 minuts. Sí. Doncs no. Molt surrealista, la veritat, i la gent... Jo també intueixo que no són de poble, perquè... Bueno, i aquesta immediatesa, no? Ja, si no són aquí, ja han marxat, si no sé què... Escolta, si no sabem fer turisme per casa nostra, estem arreglats. Llavors se'n van fora, també hi fan el mateix. Bueno, però per això mateix, si no el sabem fer ja per casa nostra, com el vols fer fora? No cal fer-lo fora. Entrena't una mica abans. Mira, veus, podríem fer entrenaments de turisme. No, on? Aquí a Osona no, eh? No, però... Mai a una altra banda. Com es diu, allà... El Montseny. No, home, no. Ja hi van prou, no cal que... Per això, si s'entrenen una mica... Se'n vagin a un lloc més massificat. Bueno, el Montseny aquí no et toca. Sí que està propet, però no... Bueno... Déu-n'hi-do. Ja a Osona, al Montseny. Bueno, doncs que s'entrenin a la Barceloneta. Jo que ara, ja millor, ja millor. A l'Hotel Vela, Norte, Sur, Este i Oeste. Per res... Jo crec que fins aquí, no? Sí, home, és curtet, aquest programa. Ara, sí, no espereu que estem tallant perquè m'han trucat, Anda que no. No, a veure... Home, no, sí. Mira, he dit 3 temes de l'escaleta i els hem cobert tots. Això sí. I la trucada ha entrat just ara. Vull dir... No és allò que estava previst que jo he enviat un missatge SOS, no. Salveu-me. Salveu-me. Tenen aquí segrestat. Truca'm. Ens hem perdut, no tinc cobertura. Truca'm, que vull marxar. No. El que sí que jo, bueno, tenia una mica de pressa, però de moment estem on time. Per tant, programa d'avui el deixarem aquí. El tanquem aquí i si ens voleu seguir per les nostres xarxes socials ho podeu fer tant per Instagram, per TikTok, per Threads i per Twitter amb @andramaliats i si no podeu escoltar el programa en directe, com ho poden fer, Marc? Ho poden fer a través d'àudio i vídeo, a través de Spotify i YouTube Music, a través només d'àudio per Apple Music, Amazon Music, iVox i Podcast Republic, per radiovoltregà.com també amb el podcast que hi ha, i els dimarts de 6 a 7 de la tarda per l'FM, que aquest és el directe que has dit. Si no ho volen fer en directe, però és que tampoc saben quan ho poden fer en directe. Bueno, ja està bé, informar. Mira, si ho estàs escoltant per la ràdio, doncs la setmana que ve aquesta hora. Fàcil, ràpid, per tota la família. No, aquesta hora no, serà una hora abans, que ara ja és el final del programa. Aquesta hora que dura? Sí, aquesta franja. Si ets més enllà de l'hora que acabem, perquè avui acabem abans. Sí. Clar, bueno. A l'hora en punt. Aquesta hora, fiques un 0-0 al final i... Comencem en punt? Sí, que comencem en punt. És que a vegades hi ha les notícies. No són després les notícies, no? Nosaltres no en tenim, perquè com que sempre ens allarguem, que si fas 55 minuts pots ficar notícies. Ui, quin rotllo que els estem fotent aquí a la nostra audiència. És que la ràdio és molt complicada, Clar. I hi ha els programes que s'enrotllen que no poden tenir notícies, els que no s'enrotllen tenen notícies. D'acord. Oficialment haurien de tenir les notícies. Si no, d'aquí a les... Nosaltres no en tenim, no? Nosaltres no en tenim, perquè ja les aportem nosaltres. Les aportem. Les notícies d'última hora. Són última hora. Perdudes al Montseny. 6 estudiants de Barcelona s'han perdut al pont. Quin pont? No hi ha ponts al Montseny. Clar, i una altra notícia també és fallen els aparatos del teatre de Sant Hipòlit. Ara haurem de comprar aparatos nous. No hi ha pressupost. I l'altre és una anàlisi contundent dels anuncis. Ferran. Què? Estem fent més programa, Quants minuts t'he dit que hauria de durar menys el programa per poder ficar les notícies? No ho sé. T'he dit, és l'hora menys uns minuts. Sí. Solen durar 4:30. Però deixem una mica de marge si arrodonim què? Què vols dir si arrodonim? Que si el programa dura... M'estic perdent, Què vols que faci jo? Si el programa dura 60 minuts... Sí. I els anuncis 4:30 hauríem de restar-li uns minuts al programa. Quan creus que hauríem de restar si ho volem fer arrodonit? No podem fer mig minut. 4. 4 no, que és 4 i mig. Bueno, 4. Aquest mig que se'l patigui. Has de redonir. 5. Però el cul la té la... Cabron! No! Mira. No. T'ha colat.
És que fèiem el recopilatori dels temes. Ferran, vens d'Arbeca, Vens d'Arbeca. Mira, és que em truquen i em distreuen, perquè com que últimament tots són problemes... Mira, li podria robar el programa que no li va funcionar a la Canet. El Canet? Feia un programa a TV3 de Tots són problemes. Ah, mira, Tots són no li va problemes. funcionar, no El tenia teatro. audiència. Ah? Doncs va, ens veiem la setmana que ve, més drames... I millor. I millor. Quin dia és la setmana? És el número... Què vols dir, quin dia és? Ah, no, quin programa és avui, Ferran? És UI, un U i un... No. Sí. Ah, sí? El d'abans era el 14, no? Avui és el Cansa? El Canva, no? El Canva. Avui diré que sí. A veure, estoy en ello, Sí, sí que és el Cansa. És el Cansa? És el 15. Ah, el 15. Però el Cultalín. Apa, va, ens veiem la setmana que ve. Adéu, bonics! Adéu!